Benvinguts al videotutorial Com accedir i configurar el teu compte d'iGoogle. iGoogle és un servei de Google que permet crear una pàgina d'inici personalitzada amb la informació i aspecte que nosaltres vulguem. Per començar a utilitzar iGoogle hem d'accedir al nostre navegador desitjat, que en aquest cas serà Mozilla Firefox. Fem doble clic. Accedim a la web de Google, que és google.es. Dins de la web fem clic a iGoogle. Per poder accedir a la configuració de l'iGoogle hem d'accedir al nostre compte. Per tant, fem clic a acceder. Aquí hem d'introduir les nostres dades. Tornarem a la pàgina principal d'iGoogle. En aquest punt hem de fer clic a consultar tu pàgina. Com que ens interessa que aquesta sigui la nostra pàgina d'inici, fem clic a Herramientas i Opciones. Aquí hem de fer clic a Usar pàgina actual. I iGoogle serà la nostra pàgina d'inici. El següent pas és crear una pestanya. Per fer això hem de fer clic a Añadir una pestanya. Aquí hem d'afegir el nom que ens interessa per la pestanya. Per exemple, Internet. Si deixem marcat voy a tener suerte, añadir material automáticamente según el nombre de la pestaña, afegirà directament algunes webs o aplicacions. Si fem clic a acceptar. I es crearà la nostra pestanya. Si no ens interessa la pestanya que hem creat, despleguem el seu menú i seleccionem Eliminar esta pestanya. Ens preguntarà si estem segurs que la volem eliminar i fem clic a Eliminar esta pestanya. I s'eliminarà. Com podeu comprovar, surt un missatge que diu la pestaña Internet s'ha eliminado. Fem clic a cerrar. Crearem una pestanya que es dirà Notícies. Farem clic a acceptar. Els elements que trobem dins de la pestanya són gadgets. Són les utilitats d'iGoogle. Per eliminar una, només hem de fer clic a l'aspa i suprimir. D'aquesta manera les eliminarem. Però si volem afegir d'altres, hem de fer clic a Añadir más, que està a la part superior dreta de la pantalla. Aquí hem de buscar la utilitat que més s'adapti a les necessitats del nostre iGoogle. Per exemple, volem una utilitat de RSS. Trobem aquí a la part dreta RSS i fem clic a buscar. Trobarem diverses. Triarem la que més ens agradi, com per exemple Slim RSS Reader. I añadir ahora. S'haurà afegit la utilitat al nostre iGoogle. Per comprovar que s'hagi afegit correctament, fem clic a Volver a la pàgina principal de iGoogle. I comprovarem que a la part esquerra s'ha afegit Slim RSS Reader. Per editar-ho i mostrar la pàgina que nosaltres vulguem, fem clic a Menú, Editar configuració. Haurem d'omplir els diferents apartats del gadget. Per exemple, el títol, que serà Arca Blava Mataró, i la seva URL de la RSS. Per comprovar quina és, anem a la web d'Arca Blava Mataró, que és arcablavamataró.wordpress.com. Fem clic a Entrades i tindrem la URL de les RSS. Seleccionem, botó dret, copiar. I l'enganxem a l'apartat RSS Feed. A continuació, cliquem a guardar. Com podeu comprovar, s'ha actualitzat el gadget d'Arca Blava Mataró i mostra les últimes notícies. En aquest punt podeu canviar el tema d'iGoogle. Per fer això, heu de fer clic a Canviar tema de clàssico. Els temes estan separats per el més popular, el més utilitzat o el més nou. També els podeu buscar.
Nosaltres triarem un que s'adapti a les nostres necessitats. Per exemple, aquest. Fem clic a Añadir ahora. Surt el missatge añadido i ens portarà directament a la pàgina principal d'iGoogle. En el cas de que volem compartir pestanyes o gadgets amb algun company, hem de desplegar el menú i seleccionar Compartir esta pestaña o, en el cas del gadget, Compartir este gadget. Deixarà triar els elements que volem compartir i per què ho volem compartir. Com per exemple, ho compartirem amb dinamitzadors.digital@gmail.com i fem clic a enviar. S'haurà compartit el nostre gadget i ho rebran exactament com ho tenim nosaltres. I aquí acaba el videotutorial d'iGoogle. Per contactar amb nosaltres podeu accedir a arcabladamataró.wordpress.com o enviar-nos un mail a dinamitzadors.digitals@gmail.com.